La nit estèrica, el teu magazín nocturn. Doncs sí, com hem dit, ens acompanya l'Amparo i el Joni de Casbah Music, que estan d'aniversari, perquè compleixen 20 anys d'aquell segell discogràfic. Molt bona nit! Bona nit, equip, com esteu? Com va tot? Què tal? Dèiem que estressats, no? Perquè molta feinada, no? Sí, estem una mica sobrepassats. Però, bueno, tot sigui això. I tant. Va, expliqueu-nos una mica primer com comença la vostra vida en el món de la música i perquè primer va venir AC Color, veníeu de grups de música, AC Color. Expliqueu-nos una mica, feu-nos una mica d'història. Explicar una mica és difícil, o sigui... És explicar molt. Tant a l'Amparo com a mi, la música forma part del nostre ADN des que érem ben petitets i llavors, bueno, ella es dedicava a fer fotografia de grups, principalment de directe, però també moltes fotos de discos i coses així dels anys 80 i 90, i jo havia fet una mica de tot, havia estat músic, havia fet ràdio, havia fet fanzines, havia muntat concerts, i llavors, bueno, a nivell professional, l'any 96 entrem en contacte amb Color Humano, ells arriben de París per instal·lar-se a Barcelona, i érem amics del Tomasín, que havia estat membre de Mano Negra i s'havia ficat amb Color Humano, ens va trucar des de París, que estic amb Color Humano, venim a Barcelona, busqueu pis i local d'assaig. En aquell moment jo estava començant amb una banda, teníem un local d'assaig, van venir a assajar amb nosaltres, venien de París, que tenien 3 o 4 bolos muntats per aquí, però res més. O sigui, clar, assajaven plegats durant un parell de mesos, eren molt bons, no havíem tingut res semblant per a aquests territoris mai a la vida, i quan se'ls van acabar els 3 o 4 bolos jo vaig començar a trucar als col·legues que havien muntat els concerts dels meus grups per tot l'estat espanyol, i van dir, ho fas molt bé, queda't amb nosaltres de mànager. I llavors vam muntar AC Color, i en principi per treballar els bolos de Color Humano, però ràpidament ja vam dir, hòstia, anem a donar oportunitat a altres bandes, i vam començar a treballar amb Trimelón, amb Banda Hachís, i d'aquí ja va venir amb José Ripiao, amb Radio Rahim, amb un munt de bandes, Garbanzo Negro, Chet Balowski, Uau, quants noms que... la Kinky Beat, que acabem d'escoltar, i el 2004 vam decidir fer un segell, i es va crear fa 20 anys Casbah Music. I ara deies una cosa molt important, que és oportunitats, donar oportunitats a gent que poder pels seus mitjans que tenen poder no haguessin pogut tirar endavant els seus projectes, no? És una de les senyes d'identitat de Casbah Music, en aquest cas? O sigui, en aquell moment les persones que feien un grup estaven disposades a tot per tirar endavant el projecte, i era molt diferent al que passa ara i segurament al que tu has conegut. Em refereixo que en aquella època si feies un grup era per tocar en directe, hi havia locals on fer bolos, hi havia bars, hi havia sales, hi havia actuacions a l'aire lliure. Llavors, si tu muntaves un grup, tenies actuacions. Una altra cosa és la teva capacitat de fer música, si agradava a la gent o no, si tenies més capacitat d'anar més lluny o et quedaves on estaves al teu barri. Però bolos al teu barri sempre els feies. O sigui, ara tot això està perdut. Llavors nosaltres, o sigui Trimelón per exemple, Trimelón era un grup de Santa Coloma, van gravar una maqueta, un dia van anar a Traia van flipar, van dir la publiquem, nosaltres ens vam conèixer perquè amb la presentació del segon disc de Color Humano, Hambre de Vida, al Casal Popular de l'Ateneu Popular de Badalona, els xavals que muntaven, que era un espai ocupat, un centre social ocupat, havien convidat els Trimelón, que eren de Santa Coloma, de la ciutat veïna. I allà ens vam conèixer, vam veure que hi havia molta relació amb la proposta de Color Humano i els hi vam dir, voleu que us ajudem? Però Trimelón haurien tirat endavant sense nosaltres. El que passa és que sí, els vam ajudar en tot el que vam poder i més. I hem de dir que és un segell independent, oi? Sí. I quins estils de música hi trobem en aquest segell?
a part dels que hem dit ara, no? A Casbah Music ara mateix... A Casbah hi ha de tot. De tot, clar que sí. Sí. Diem que som el segell independent més eclèctic de Catalunya, perquè hi ha també altres segells potser tan eclèctics com nosaltres, però que tenen una visió comercial que els apropa més a les multinacionals, encara que siguin de casa nostra. Nosaltres tenim el concepte de segell discogràfic independent, tal i com es va crear el concepte de segells independents als anys 80, sortint de la història punk, el do-it-yourself, fes-t'ho tu mateix, i algú que tenia una mica d'iniciativa i que començava a fer discos dels seus grups amics. Llavors tenim aquest concepte en el sentit de treballar la música des de la base i som prou eclèctics com per, en aquests 20 anys, haver publicat discos de música tradicional, de New Age, de flamenc, fins i tot de copla, de punk, de rock, de rap, de trap, de cançó d'autor. I tot això barrejant-ho. Ara l'Otto en les seves seccions parla de la puresa, no? Aquestes persones que volen una puresa musical, que no s'escapin els estils. Vosaltres, en canvi, molts dels projectes són mestissatges, mescles atrevides de diferents estils de música. Aquest també seria una senya d'identitat, de poder no fer-li ascos a res, diguéssim? Sí, o sigui, a nivell musical no busquem una línia i llavors ja et dic, o sigui, un dels últims discos que hem publicat és el de Solc, un grup de les terres de frontera entre País Valencià i Catalunya, i fan música tradicional. Segurament, o sigui, els periodistes especialitzats en música, em refereixo a revistes musicals i tot això, flipen de que nosaltres haguem tret aquest disc. Però igual que van flipar el primer dia que nosaltres vam fer un disc de flamenc, o igual que van flipar el primer cop que vam treure un disc de rap, perquè nosaltres, com que veníem del mestissatge, AC Color, com a agència de management, sí que estàvem molt ficats en el món aquest del mestissatge, tot i que també teníem una poteta ficada en les músiques canyeres, o sigui, vam treballar amb Ràbia Positiva, amb Habeas Corpus, que eren grups de punk, hardcore, fins i tot propers al metal, però, i quan vam començar Casbah, doncs clar, molts grups que se'ns apropaven estaven amb la moguda del mestissatge, però en el moment en què va venir un raper i ens va presentar la proposta i ens molaria treballar amb vosaltres, doncs no li vam fer cap fàstic. També s'ha de dir que quan nosaltres vam treballar amb els grups de Fer Color, era un moment en què el boom diguéssim, musical a Barcelona era el mestissatge, vull dir, era una hi havia aquell sonido Barcelona, no?, que en deien, on venien a parar moltes bandes de França o d'altres llocs amb aquesta fusió, com Color Humano, com Mano Negra, vull dir, era el moment, i per això nosaltres treballàvem amb bandes d'aquell moment i cadascú amb el seu estil, però era mestissatge el que es feia a Barcelona llavors. El que passa que nosaltres seguíem i arribaven bandes de molts àmbits i avui en dia, doncs, ha canviat, 20 anys, ha canviat amb aquests 20 anys. El mestissatge ja potser ara no tant, encara se'n fa, però és molt diferent, no? Sí, clar, s'ha de tenir clar que aquell mestissatge iniciàtic era molt social i polític. Sortia de les cases ocupades, sortia dels moviments socials, era un moviment de carrer, i en el moment en què això es va perdre, doncs nosaltres diguéssim que vam deixar de tenir tant interès. Tot i que si avui en dia ens arriba una banda que fusiona estils, no tenim cap problema, I tampoc exigim cap militància política als grups que treballen amb Casbah, ni molt menys. O sigui, sempre diem que Casbah, com a segell, no té filosofia política. El que sí que té una filosofia social de formes de fer que ve donat perquè l'Amparo i jo sí que tenim un cert activisme al darrere. I això és el que ens diferencia d'altres segells. I ara parlàvem d'estils musicals, que no hi fem fàstics, diguéssim, tampoc de llengües. Si voleu posem xifres, perquè en aquests 20 anys són 230 àlbums publicats, 179 dels quals són d'artistes catalans, sí, però és que heu publicat amb
català, castellà, euskera, gallec, àrab, italià, anglès, francès, wolof, que és del Senegal, mandinga, i em surten punts suspensius a sobre. Sí. Vull dir, perquè no hem volgut tampoc filar tan prim, anem a buscar totes les llengües. Però avui en dia fins i tot amb Esperanto. Amb Esperanto també? També. I abans ens has dit l'últim disc que ara heu tret, però i del primer us en recordeu quin era? Sí, clar. El primer és el que ha sonat per obrir aquest programa, que és el Made in Varna de la Kinky Beat, que va sortir el 13 de setembre del 2004 i que el 13 de setembre del 2024 arribarà a les botigues en format vinil. Perquè explica'ns una mica això. Esteu traient uns vinils. Com va el tema? A veure, expliqueu-nos. Bueno, fa cosa d'un any i una miqueta més vam començar a donar-hi voltes. El 2024 fem 20 anys, a veure què, a comentar amb músics, a comentar amb amics, i tothom ens deia, heu de fer una gran festa, un festival, un concert, com es celebra sempre aquestes coses i la música, no? Però la veritat és que com que nosaltres ja vam tenir AC Color, vam estar molts anys fent concerts, treballant a la nit, i al final tot cansa, la veritat, i vam acabar cansats. I llavors, com que no som un segell d'un estil, muntar una festa de celebració de 20 anys de Casbah era impossible. Era molt difícil. Era impossible. Perquè o bé muntem un festi de 3 dies amb 4 escenaris. Que no hi ha energia ara. Saps? O muntar una nit és impossible, és completament impossible. D'altra banda, com que són grups tan diferents, entre ells no tenen l'obligació de conèixer-se, cadascú té el seu mànager, hauríem de barallar-nos entre cometes i amb amor amb els mànagers, i vam estar donant voltes, i un bon dia vam dir, què fa Casbah Music? Què fa Casbah Music, Amparo? Discos. Vam dir, hem de fer un projecte de discos. I llavors vam començar a rumiar. El primer que teníem clar, homenatge als músics amb els quals hem tingut el plaer de treballar i que, per desgràcia, durant aquests 20 anys s'han mort. Ja no estan entre nosaltres. José Capel, el cantant de Color Humano, farem un vinil d'homenatge, un recopilatori de Color Humano xulíssim, Íñigo Muguruza, Cortatu Nego Gorriak, Sagarroi, vam publicar un disc de Sagarroi, hem fet un recopilatori de Sagarroi, que és el disc més emocionant de tota la col·lecció, perquè hi ha uns temes gairebé desconeguts de l'Íñigo que et posen els pèls de punta. Jesús Arias, el guitarrista de TNT, TNT era una banda de Granada als anys 80, el germà d'Antonio Arias de Lagartija Nick. Jesús era l'ideòleg del disc Omega de Morente amb Lagartija Nick. El que passa és que com que ell en aquell moment no tenia banda, li va passar el projecte al seu germà, i amb ell vam publicar un disc d'una banda que va muntar després amb el baixista de TNT que es deien Quasar. Després d'aquests 3 discos que teníem claríssims, ens vam recordar de que, escolta, al gener de 2004, abans de que existís Casbah, vam fer el concert de l'Apolo de Fermín Muguruza en plena gira de cancel·lacions per la censura del Partit Popular, que al gener del 2004 compleix 20 anys. Per què no li diem al Fermín i unim els 20 anys del disc amb els 20 anys de Casbah? Tachan, ja tenim el primer disc de la col·lecció. El 19 de gener, el divendres passat, vam publicar el Fermín Muguruza Contrabanda en directe sense censura en un doble vinil xulíssim. Llavors vam dir, clar, i això lliga a que l'Amparo i el Johnny, abans de Casbah Music, tenim tot un passat musical. Llavors, el disc de Fermín, que el vam organitzar al concert com AC Color, publiquem el darrer disc que va gravar un servidor com a músic, a l'any 1994 vam gravar el darrer disc de Pixamandúrries, que no es va publicar mai i que el 16 de febrer de 2024 veurà la llum en vinil, que era el format original en el que l'havíem ideat, i teníem tots els fotolits de la portada i tot sols i que no va acabar sortint, i ara el publiquem. I el curiós és això, en vinil, a més. Sí. Hem decidit que havia de ser una cosa... O sigui, hi ha com aquests 3 eixos de treball. L'altre eix de treball és reconèixer el que ha fet Casbah Music i d'alguna manera revaloritzar-ho, però llavors és una col·lecció que hi ha un lligam entre tots, que uns alimenten els altres, que vas trobant connexions, i llavors volíem fer-ho com una col·lecció que quedés
per la història, per la gent, i de fet estem venent els discos a través de la pàgina de la botiga online de Casba, i hem fet diversos packs, i hi ha un pack que és la col·lecció sencera dels 11 vinils, i hi ha molta gent que s'està comprant la col·lecció sencera. Hòstia. Una cosa molt curiosa d'aquest projecte, també, aquests 11 vinils, és que ja surt un cada mes. És curiós, menys a l'agost que descanseu, però és curiós. Aquesta idea, vull dir, per què no tots de cop? Bueno, és un tema també... Perquè tots tenen una data important. O sigui, clar, vale, tots està tenen marcat. un perquè de la data on surten. No? Sí. Vam donar-hi moltes voltes, també. I, clar, en principi vam dir 20 discos. Però, clar, 20 vinils a nivell econòmic, o sigui, en la que ens hem ficat amb 11 ja és una bogeria. Amb 20 ja no volem ni pensar-ho. Però a part és que es trepitjarien els uns als altres, la promoció... O sigui, clar, estem promocionant el pack de 20 anys, no? Però després cada disc té el seu espai promocional amb els mitjans, etc, no? I llavors vam dir un cada mes i no farem 12 perquè no té cap sentit treure un disc a l'agost. I llavors vam dir els 11 i ho vam lligar. Llavors, clar, el del Fermín surt el 19 de gener. Per què? Perquè el 21 de gener és quan feia 20 anys que es va gravar. El 21 de gener, que hi ha en diumenge, llavors el de Pixamandúrries, per què el 16 de febrer? Perquè havia de sortir al febrer, no tenia data encara, però havia de sortir al febrer de 1995. Llavors, 29 anys després, el de Cristian Dios, per exemple. Cristian Dios era un grup dels 80 i 90 de Barcelona, que aquest era l'últim disc, es va gravar i es va quedar sense sortir també. Tocava el meu germà al baix, que el 1996 va morir, i llavors el traiem com a homenatge al meu germà, que va ser un dels creadors de Traia Records, mític segell de Barcelona dels 90. Sí, també... Llavors el publiquem al juliol perquè el 8 de juliol el meu germà hauria complert 60 anys. Ostres. Saps? Llavors tot està al dedillo. Sí, de fet, veiem també la Kinky Beat, el que dèieu el 13 de setembre. El dia que es compleixen 20 anys del disc. I, clar, ara dèieu, la feinada que ha suposat preparar aquest macro-homenatge merescudíssim. Clar, però vosaltres mentre el prepareu i mentre van sortint els vinils, mentre hi ha aquesta aura de tothom pendent de Casbah Music, vosaltres com ho viu això? És a dir, clar, parlem de 230 àlbums publicats, 20 anys. Quan mireu enrere i ara que amb l'excusa de l'homenatge aneu repassant i repassant què heu anat fent, us emociona? Moltíssim. Moltíssim. És una introspecció total i bueno, és molt necessari perquè de sobte dius, ostres, però si treballàvem amb aquest grup i jo ni me'n recordava. Per exemple, no? És un dia, però sí, és molt important perquè, clar, si no recapitules quan passen uns quants anys més, s'ha de fer, no?, en el moment que... Bueno, un aniversari de 20 anys crec que ho mereix i crec que ha sigut molt... I suposo que haureu estat, clar, els dos anar explicant batallites, anar recordant moments, ostres, això també, no? Sí. I trobant moments premsa... que un recordava que l'altre no, retalls de premsa, ostres, això ha de ser maco. Coses, mundos sonoros gegants... Ostres, el Mundo Sonoro. Ni obrir-los. No. Sí, clar, hem estat tot un any buscant els arxius, Clar. tot el material que teníem, també per ajudar a la promoció a les xarxes d'aquests treballs que estem publicant. I clar, o sigui, de sobte, a nivell arxius, vull dir, de paper, però també digitals, de vídeos, de concerts. Estem fent, a part d'aquests 11 vinils, vam decidir que cada mes faríem un regal digital. Ostres. Val? De coses que hem trobat en els arxius. Llavors, això ho vam començar al desembre, un mes abans, ja per fer rum-rum, no? Sí. Vam trobar una gravació en vídeo, en directe, d'un concert de Beas Corpus del 2003 a Barraques de Banyoles, que sona superbé, està superben gravat, i, per exemple, demà publiquem el darrer disc de Nur, el grup Nur del Yacine, el cantant de Chepalowski, amb el Rubio, guitarrista de Color Humano i de la Kinky Beat. El darrer disc
es va publicar, només va ser un disc molt especial perquè el vam fer amb la Plataforma per la Llengua, es deia De tot arrel, i cada cançó tenia col·laboradors residents a Catalunya, però de diverses provinences. Però també teníem el Gerard Quintana, per exemple, en una cançó. Però hi havia la gent d'Unidos por el Flow, no sé si te'n recordes, que els rapers aquells latinos de Barcelona, de Nou Barris, gent de moltes procedències. I aquest disc es va regalar amb l'Enderrock, però no va arribar mai ni a botigues ni estava a les plataformes, no està enlloc. I ara estarà. I demà es publica a totes les plataformes, de manera que és com un regalet, perquè el pots escoltar gratuïtament, el vídeo d'Habeas Corpus igual, saps? Vam dir que no només sigui mercantilisme, no? Tot que, òbviament, si fem discos és per vendre'ls, i si no venem no existiria Casba, no? Si no venem coses, però d'alguna manera que no només tot fos un business, sinó que hi hagués també una altra forma d'interactuar amb el públic. I qui vulgui, per exemple, contactar amb vosaltres, qui vulgui comprar aquests discs, on ha d'anar? Hi ha una pàgina web, casbamusic.com, hi ha una nova botiga online, a més allà tens un correu electrònic, tens un telèfon, responem a tothom. Sí, o sigui, avui m'ha trucat un noi, escolta, truco de Blanes, i és que vull comprar-me 2 discos, però no acabo d'entendre perquè a la web qualsevol disc d'aquesta col·lecció va amb regal. Pots escollir de regal el CD que vulguis dels 20 anys de la història de Casba. Està molt bé. Sí. I després hi ha uns packs. Hi ha un pack de, si vols, 6 discos de la col·lecció, doncs compres els 6 discos, et regalem 6 CDs i et paguem les despeses d'enviament. Molt bé. I després hi ha el pack de la col·lecció sencera, que són aquests 10 vinils més un doble vinil, que és el de Fermín Muguruza, que ho compres tot, t'ho entreguem a casa per 180 euros. Pues està molt bé. Doncs, Johnny Amparó, no per 20 anys més, no, per 70 anys més. No, gràcies. Moltes vegades ens han dit per 20 més, però diem, no, tenim una edat ja. Per 10 firmem. Bueno, vale. Pels que vosaltres vulgueu. Pels que la gent ens permeti. Moltes gràcies per acompanyar-nos aquesta nit. I per acompanyar-nos tots aquests anys que sempre heu estat. Gràcies. Pel vostre suport sempre. Moltes gràcies. La nit estèrica, el teu magazín nocturn.